Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha lleteres que tenen grans idees i aposten per elles, tot i les dificultats. Això és La lluna verda. Comencem. El conte de la lletera. Hi havia una vegada, en una masia, una mare que vivia amb la seva filla, Noa. Durant generacions, tota la família s'havia dedicat a la cria de vaques i a la venda dels seus productes artesanals, com la llet i el formatge. Un bon dia, la mare estava tan enfeinada que va demanar ajuda a la seva filla. Noa, que podries anar avui al mercat a vendre la llet? «I tant, mare! Pots comptar amb mi!», va exclamar ella emocionada, perquè per fi podria anar sola al mercat. Estic molt contenta perquè sempre estàs disposada a ajudar-me, Noa. La meitat del que recaptis serà per tu. «Moltes gràcies, mare!», Ves amb compte i passa-ho bé. es va acomiadar la mare. La Noa es va afanyar a agafar el càntir ple de llet i va encaminar-se cap al mercat. El camí era prou llarg, però ella s'entretenia mirant els arbres, escoltant els ocells, endevinant els noms de les flors que es trobava. De tant en tant se li creuava un conill i ella el saludava. De cop i volta va recordar que la mare li havia dit que podia quedar-se amb la meitat dels diners. Què faria amb ells? Potser podria comprar una gallina ponedora. Dels ous en sortiran pollets, que criaria al voltant de la masia. Quan els pollets es convertissin en gallines, les vendria al mercat. Ostres, quan sigui la festa major, amb els ous que em sobrin i la llet de la nostra vaca, faré pastissos de formatge. Els diners que guanyi em podrien servir per comprar un garrí i engreixar-lo amb glans i castanyes del bosc. Tan aviat es faci un porc ben gran, podria dur-lo al mercat i intercanviar-lo per un cabrit. Ja me l'imagino fent saltirons al voltant de la masia. No sé si la mare li farà molta gràcia. Acabat l'hivern, el cabrit haurà crescut i serà una bona cabra per pasturar, que de ben segur algun pastor la voldrà. Així doncs, amb els calarons estalviats, podria buscar un bon vedell per criar amb l'herba fresca del prat que creix al voltant de la masia. Finalment, el vedell, que ja serà vaca, em donarà llet i cada dia podré vendre'l al mercat per guanyar els meus propis calarons. De cop i volta, van sopegar amb una pedra que hi havia enmig del camí. «Oh, no!», va cridar ella. El càntir va caure a terra i es va trencar en 1000 bocins. La llet va tenyir el camí de sorra d'un color blanc com la llana. Adéu al càntir de la mare. Adéu a la seva confiança. Adéu pollets i gallines. Adéu garrí i porc. Adéu cabrit i cabra. Adéu vedell i vaca. Un noi que passava per allà li va dir: Això et passa per estar embadalida. T'està bé. La pròxima vegada, a veure si vas amb més cura. Ella encara no es podia creure que hagués esquinçat el càntir i vessat la llet. Estava molt trista. Què pensaria la mare? Amb la mirada baixa i les llàgrimes brotant dels seus ulls, la lletera va desfer-se el mocador que duia al cap i va recollir tots els bocins de càntir amb ell. Els va embolicar en un farcellet i va girar cua cap a casa. Quan va arribar a la porta, va eixugar-se les llàgrimes i va entrar. La mare, només veure-la, va preguntar espantada: Què ha passat? Estàs bé? «Sí, mare, estic bé, però he tingut un problema», va dir ella, allargant-li el farcell amb els braços. «He ensopegat amb una pedra i el càntir, ple de llet, m'ha caigut a terra. Ho sento molt, ha estat sense voler.
És que anava despistada pensant en què gastaria la meitat dels diners. No passa res, són coses que passen. Diu la mare abraçant-la. A més, podem anar demà a buscar més llet per vendre-la al mercat. No estàs enfadada? Pregunta la Noa. No, el que més em preocupa és que tu estiguis bé i agraeixo que m'hagis dit la veritat. I la mare li fa un petó al front. Les dues es van quedar mirant els trossos de càntir repartits per tot el mocador. Quines formes més curioses fan els bocins tots junts? Si els pinto de diferents colors i els endreço de forma original, potser aconseguiré fer un quadre. Vaig a intentar-ho. Un cop va tenir tots els trossets pintats de diferents colors, va enganxar-los entre ells i, mica en mica, va anar sortint una imatge familiar per a ella. Mira, mare, ja ho tinc. He creat un ram de flors amb el trencadís. Noa, és molt maco aquest quadre. Te'l regalo, mare. L'he fet per a tu. Gràcies per confiar en mi. Estic molt orgullosa de tu, perquè has aconseguit transformar una mala experiència en un bon record. M'ho he passat molt bé fent-lo. M'agradaria fer-ne més. Demanaré a la gent del poble que em guardin els seus càntirs trencats i així podré crear nous quadres. És molt bona idea, Noa. Per què no m'acompanyes a vendre la llet i tu proves de vendre els teus quadres? I tant, mare. Si guanyo diners, podré estalviar i dur a terme el que tenia pensat fer amb la meitat dels diners de la llet. I així va ser, com la mare i la filla van seguir el negoci familiar i en van obrir un de nou, on donaven una segona vida als càntirs trencats. I qui no ho vulgui creure, que ho vagi a veure.